Hola, avui som a Lluc. Què passa avui a Lluc? Doncs que Jubilats per Mallorca, l'associació Jubilats per Mallorca, ha convocat, ha preparat, ha organitzat una marxa a peu per Mallorca per un poc contar veritats contra les mentides que ens fan o ens volen fer creure els nostres governants. Aprofitant la conjuntura de la crisi, doncs ens conten mentides perquè no ens donen compte o perquè ens pensem que ens arreglaran la vida, i cosa que no és certa. Aleshores, aquesta gent gran, aquesta gent amb empenta, de la que hauríem de prendre exemple, s'han començat a caminar avui mateix i no s'aturaran fins que arribin allà on hagin d'arribar, i passant pels pobles de Mallorca, contant aquestes veritats que fan falta que tots sabíem. I va arribar bé, ens afegim a ells i ens anem a caminar una estona. I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Oh, I feel quatre camins contra mentides programats. Aquest primer camí durarà 14 dies i recorrerem 234 quilòmetres a peu. La idea és anar contra mentides, com diu el títol. Creiem que la gent en general la tenen molt desinformada, molt enganada, moltes menjades coco a base de mentides, i nosaltres no teníem accés a controlar mitjans de comunicació forts, tirar-se'n amb qui els controlen. Per tant, per arribar a la gent, hem pensat que només hi podíem arribar si anàvem de mur en mur. De mur en mur vol dir repartint informació escrita i també conversant amb els que vulguin conversar amb nosaltres, en els cafès o les places, i repartir material. Que desfaci una mica les mentides que se diuen en tots els terrenys, en el terreny de la llengua, de la llei de funció pública, de requisit, que va moure la primera vaga de fam, però ha arribat un moment que els atacs contra els drets dels pobles són tan generalitzats i formen tant part d'una sola cosa, perquè des del nostre punt de vista tot forma part de l'intent de centralització de poder a nivell mundial, i pensem que ja que ens podem desfer mentides, en podem desfer molt de terrenys i molt de camps. Especialment aquesta crisi que nosaltres creiem completament i intencionadament provocada a nivell mundial per aconseguir fer les retallades que fan. Creiem que aquestes retallades no són la manera de sortir de la crisi, sinó l'objectiu que pretenien estivar en planificar aquesta crisi i aconseguir. I per tant, tot això ho hem d'anar explicant a la gent, perquè això, per altres camins, difícilment els arriba. I per això hem pres aquesta acció. D'acord, Jaume, moltes gràcies i molt d'ànim. Jo vos acompanyaria, però com que som tan jove, estic un poc en baixa forma. No estic en tan bona forma com vosaltres. Enhorabona per... Que demà us heu d'anar a fer feina i nosaltres no, els que estan jubilats. Si estàs jubilat, pensa que... Vos acompanyaré també. Jubilat de la feina, però no de l'activitat. Això esperam, esperarem. Bé, moltes gràcies, enhorabona, i gràcies per lluitar per tots nosaltres. Gràcies.